Va, la següent ponent és el Carles Barberà, és un company de feina, però ell ve aquí com a soci de la cooperativa Som Energia. Quan li vaig demanar quin títol li posaràs, de dir, bueno, doncs conèixer la factura elèctrica. A partir d'aquí, a partir del coneixement, el que fas és entendre com pots estalviar, d'acord? Llavors ell me deia, doncs, que la xerrada està pensant una mica per entendre, doncs, la factura i com pots estalviar. Aleshores, ells el que proposen des de la cooperativa de la Segona Energia, que ara ho explicarà, és com construeixen un model energètic renovable i com el posen en mans de tots nosaltres, d'acord? Aleshores, la forma de fer-ho és una participació cooperativista i evidentment també en gestió transparent. Ara us explicarà molt millor ell, d'acord? Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Bé, doncs, si el que volem és estalviar en la factura, el primer que hauríem d'entendre és quins components hi ha dins de la factura elèctrica. Llavors, per entendre la factura elèctrica, abans de la factura, hem de veure com està el mercat aquí a l'estat espanyol. Llavors, el mercat està dividit en quatre parts. Tenim, primerament, la part de producció, que són les centrals que produeixen energia i els consumidors, bueno, gent que també pot produir energia, hi ha la producció. Després de la producció tenim el transport, que és les grans torres de cables elèctrics que porten l'energia. Després hi ha la distribució, que és el cablejat que hi hauria per totes les ciutats i per tots els llocs on vivim. I per últim tenim la comercialització, que és l'empresa que ens factura a nosaltres la llum, vale? L'energia que consumim. Doncs d'aquestes quatre parts, d'aquestes quatre sectors, hi han dos sectors que s'han liberalitzat, que és la producció i la comercialització, els dos extrems. Vale? El transport és estatal, és Red Elèctrica Espanyola, i aquí no es pot entrar, val? No hi ha negocis, tot ho fan ells. I la distribució ho fan bàsicament els cinc grans elèctriques que dominen el mercat espanyol. Elles tenen el cablejat, aquesta zona de Tarragona ens toca la part d'Endesa, un poc més avall toca Iberdrola, és a dir, hi ha zones que estan distribuïdes. I aquestes són les que fan la distribució. Llavors, el que està liberalitzat, que empreses noves al sector poden entrar, és produir energia i comercialitsar l'energia. Llavors, Som Energia actua en aquests dos extrems. Actua en la part de comercialitzar, és a dir, factura energia, la ven, i en la part de produir energia. Llavors, inicialment, la idea de Som Energia va ser muntar una cooperativa que fos autosuficient. És a dir, la idea era que la part de producció que faria la cooperativa serviria per subministrar energia als mateixos socis de la cooperativa. Val? I d'aquesta manera, per així dir-ho, tanquem el cercle. Què ha passat? El que ha passat és que el govern espanyol, doncs, bueno, ara encara continua, però ha limitat bastant tot el que és o ha posat traves a produir energia renovable. Llavors la part de producció s'ha quedat molt estancada i la part de clients consumidors de Som Energia ha anat creixent. Llavors actualment Som Energia ha de comprar energia perquè no en té prou. No en fa prou i va més lent la part de producció que la part de comercialització. Això sí, Som Energia, la part que diferencia respecte a altres companyies és que és una cooperativa. Llavors, com a cooperativa que és, bueno, el que es busca és uns beneficis limitats. Llavors, la cooperativa s'ha posat uns marges entre un 2 i un 5% de benefici. Si resulta que perquè la tarifa que hi ha és massa alta, hi ha més d'un 5% de beneficis, se diu als socis, ei, socis, tenim un excedent. Què voleu que fem? Aquest excedent molt guardem per quan hagi de pujar l'energia, no puja la factura i para el cop? O voleu que el repartim entre tots? Això va passar fa un parell d'anys, tots els socis van rebre una informació i si volíem repartir crec que es tocava 30 euros per soci. Llavors cada un decidia si volia guardar aquests diners per quan vingueren maldades o repartir-los. Igual com el tema de la factura. La majoria de les factures que teniu del mercat lliure van per hores. O sigui, la factura va canviant el preu cada hora. En Som Energia, quan va arribar aquesta facturació per hores, se va consultar els socis. Què voleu, socis? Mantindre el preu estable de la factura durant tot el dia al mateix preu o canviar per hores? Llavors els socis van decidir. I van decidir factura amb un preu mitjà el mateix durant totes les hores, factura típica que hi havia abans, i van mantindre aquesta factura.
És a dir, aquestes són les parts bones que té la cooperativa, que com a soci pots interactuar. Després, tot el que seria la part de la part comptable, la part dels números, són tots transparents. I la cooperativa, una altra cosa que té, és que el que vol fomentar, abans de vendre energia verda, no només això, el que vol fomentar és que consumim de forma responsable. El que vol fomentar és que la gent consumeixi menys energia. Llavors, en la factura elèctrica que nosaltres paguem a casa, hi ha dos grans parts, la part del consum elèctric i la part de la potència instal·lada. Llavors, Som Energia el que fa és intentar, dins del marge que li permet evidentment el mercat, intenta pujar el que seria el preu corresponent al consum elèctric i baixar el de la potència contractada. De manera que quan tu consumeixes menys, la teva factura ho veig reflectit aquest estalvi. El que sigui més fàcil que tu pugues veure que aquest estalvi que estàs fent o aquestes accions que fas per estalviar estan reflectides en la factura. Doncs això és el que intenta Som Energia respecte a tres companyies que, bueno, doncs giren els preus d'una altra manera. Llavors, dit això, Som Energia actualment són, crec recordar, uns 57.000 socis, i va creixent molt en quant a socis, i de contrats hi ha uns 90 i pico mil contrats, perquè un soci pot tindre més d'un contrat. De fet, quan eres soci de la cooperativa, a títol personal del soci pots tindre tots els contrats que vulguis, no hi ha límit, i el soci pot convidar a un màxim de 5 contrats per a altres persones. Per exemple, en el meu cas, jo sóc soci i està el meu germà, està ma mare, la meva germana, és a dir, gent que conec que estan com a consumidors d'energia, de Som Energia, sense ser socis, en el meu número de soci. D'acord? I llavors, dit això, el tema que vol fer Som Energia per conscienciar la gent que intenta consumir menys és jugar en el tema que és la potència contratada, perquè normalment nosaltres paguem la factura i no ens preocupem en veure la factura, els números que hi ha allà ben bé de què va, no? Llavors, hi ha dues coses importants: una és la potència contractada i l'altra és el consum que fem. La potència contractada, perquè si voleu que ens entenguem fàcilment, és a dir, per no buscar paraules tècniques, si ho comparem amb l'aigua, és com si diguem el gruix de la canonada que ens arriba a casa. Val? És a dir, quan més gran és la canonada que ens arriba a casa, més aigua podem consumir en un moment determinat. Doncs quan més potència que tenim contratada, en un moment determinat podríem engegar totes les llums alhora i allò seguiria aguantant. Val? No saltarien els plums. Clar, què passa? Que normalment no estem consumint tot al mateix temps. És a dir, el consum el fem de forma gradual. Llavors, el que mira Som Energia és intentar reduir el diàmetre d'aquesta canonada, és a dir, baixar la potència. Si baixes la potència, i si vas ajustant la potència, doncs el que vas aconseguint és reduir la factura i no perds confort a casa, és a dir, perquè tu consumeixes el mateix, això no t'afecta el teu consum. I, evidentment, l'altra part és la part del consum, però la part de la potència és de la part en la que podem tots baixar la factura elèctrica sense comprometre el confort a casa. Perquè vos feu una idea, a casa meva tinc tot elèctric. Tinc l'aigua elèctrica, la cuina elèctrica, tinc forn i, a més, tinc un cotxe elèctric. I tinc contratats 3 kW i mig. 3,5. Amb 3,5 me van saltar dos vegades els plops, el compte va saltar un parell de vegades perquè encara no estava allò molt, molt ajustat, però amb 3,5 kW vaig vivint i no tinc cap problema. Què passa? El cotxe elèctric el carrego a la nit, doncs poso un temporitzador i va a la nit. Després, consum que pots anar canviant, per exemple, el que és la rentadora, el que és el rentaplats, hi ha consums d'aquests que no tens per què posar tots al mateix temps, però canviant. Doncs hi ha consums que no, hi ha consums com el microones, que aquest l'has de fer en el moment que sigui, o la cuina, però la idea és anar jugant una mica amb els consums, de manera que no se solapen. I si no se solapen, doncs, escolta, pots viure tranquil·lament amb menys potència contratada. Llavors redueixes. Si també voleu reduir el que seria el tema de la part de consum, la part de consum realment, si mireu la factura, no sol ser tan important com la part de potència contratada. En la part de consum, un electrodomèstic que és dels que més consumeix és la nevera, perquè està sempre. Llavors aquí no es pot fer gran cosa, la nevera està sempre, evidentment la necessitem, simplement que si l'heu de canviar busqueu una que tingui el consum més baix possible, allò de tipus elèctric, ara ho posa molt bé, classe A, A+, A++, busqueu d'aquestes.
I el que sí que podem evitar és un consum que tenim tots a casa i que l'estem fent i no ens aporta res de confort, que és el que es diuen els vampirs electrònics, que és tots aquells aparells que els tenim enllaçats a la corrent elèctrica i funcionen amb mando a distància. La tele, per exemple, la tenim endollada i la tele tu l'engegues al mando a distància, però quan l'has parat, ella segueix consumint, perquè com a mínim ha de tindre la part electrònica que reconeixerà el mando a distància, el comandament, doncs per poder funcionar. Llavors, tot el que és televisors, hi ha microones que també tenen ja també el rellongit i tal i qual, hi ha molt de consum d'aquest, la consola de jocs, ordinadors, tot aquest consum se pot reduir. I això és un consum que nosaltres, quan estan apagats, aquests aparells consumeixen igualment. Com se pot reduir aquest consum? Doncs molt fàcil, se posa una base múltiple d'aquelles que tenen un interruptor. Una base múltiple i simplement te'n recordes i el pagues, ja està. Això un amic meu va fer un sistema molt bo a casa, que el que va fer va ser, es va dir als crios, mireu, si cada dia m'aneu apagant l'interruptor aquest, vos donaré un euro cada dia que l'apagareu. I els crios, vamos, per l'euro aquell anaven apagant els interruptors tots els dies. Al cap d'un mes no es va donar l'euro i els crios ja tenien l'hàbit d'apagar l'interruptor. És crear-te hàbits. Si tu te crees més o menys els hàbits, ho tens resolt. Val? Després, una altra manera d'estalviar també és, també heu de conèixer que també hi ha el que es diu la tarifa de discriminació horària. Discriminació horària vol dir que hi ha unes certes hores en què la tarifa elèctrica és més barata i unes altres hores que és més cara. De les 24 hores del dia, normalment aquestes tarifes són 14 hores més barata i 10 hores més cara. El que passa és que posen les hores cares solen fer les hores que estàs a casa. Són de migdia fins a les 10 de la nit o fins a les 11 de la nit. Són les hores aquestes. Però, en el meu cas, jo estalvio perquè com que tinc el cotxe elèctric que consumeix de nit, i després el que faig, m'he acostumat també a posar rentaplats i rentadora als matins. Llavors desvies tot el consum que pots a les franges de que la tarifa és més baixa i d'aquesta manera també estalvies. D'acord? Som energia també contempla aquest doble... Sí, som energia. De fet, té tres tarifes, som energia. Té la tarifa normal única durant tot el dia, discriminació horària, que és un preu al matí, un preu més alt a la nit, a la tarda i a la nit torna a baixar, i després té una triple tarifa, que és si tens cotxe elèctric, que encara te fa una tarifa més baixa a la nit. D'acord? És a dir, tens aquesta opció. I, bueno, què més volia dir-vos sobre el tema del consum elèctric? Això, bueno, com a cas, bueno, és un cas molt concret, és a dir, hi ha consums, avui dia la majoria de vosaltres deveu tindre un comptador intel·ligent, són aquests comptadors que han posat nous. Llavors, aquests comptadors intel·ligents, internament, ells, si te passes de la potència que tu tens contractada, salten. ¿Vale? Llavors, s'ha d'anar en compte perquè ara no és com abans que et podies tu rearmar. I aquests comptadors, ells se rearmen al cap d'uns, crec que són 30 segons. Però una vegada ha caigut o s'han rearmat tres vegades, ja no se rearmen. Has de trucar a la companyia perquè els rearmen. Llavors, la companyia és la que diu, dic, aquí tenim un senyor que li ha saltat tres vegades. Vol dir que la potència contractada que té és més baixa de la que necessita. Val? Llavors es van per revisar la potència que és descontractada. I després el que vol dir és que Som Energia, una de les coses que fa per aconseguir o intentar que la gent consumeixi menys, és que Som Energia pot avaluar si tu li portes factures, te diuen, escolta, mira, te fan un poc un estudi i te diuen si pots baixar la potència o no. Llavors aquest estudi te'l fan de forma gratuïta. Com a anècdota vos diré que al costat d'on visc jo hi ha una empresa, bueno, uns xavals que fan agricultura ecològica, tenen uns horts i tal, i bueno, tenien en Endesa. I els vaig dir, escolteu, mireu de passar-vos a consumir verd, ja que produïu ecològic, consumiu també energia verda. I me van donar factures de l'últim any, les van passar a Som Energia, i passant-se a Som Energia han reduït la factura anual en 4.000 euros. Tenint exactament el mateix que tenien, simplement jugant amb les potències, jugant quan regaen, per intentar reduir el cost. A nivell particular també ho fa Som Energia. Si li passeu les factures, doncs podeu aconseguir ajustar la potència. I actualment les potències ja es poden posar de forma, podríem dir, la que tu vols. I abans estaven les granaes a un quilowatt com a 15, anem passant d'uns salts. Ara no, ara pots posar la que més s'ajusti a les teves necessitats. D'acord? Com a cosa encara més, si vols ser més friqui,
perquè aquí hi ha gent que vol ser molt més friqui, el grup local de Som Energia aquí a Tarragona tenim un mesurador de consum. Un mesurador de consum és un aparatet que tu el poses allà al quadre elèctric que hi ha atrás de la porta i te va dient cada hora, cada minut, cada dia com vas consumint tu l'energia. Llavors allò te pot servir per saber exactament quina potència tens o per saber quins electromèstics consumeixen més, quins menys i quin consum tens quan no estàs a casa. Això ho tenim el grup local i els que són socis i ens ho demanen es ho deixem perquè el puguen utilitzar. No fa falta que te'l compres, el té el grup local de Som Energia. És a dir, són coses que totes van encaminades a intentar que consumisques de forma eficient i després de forma eficient, evidentment, energia verda. A tot això, ara Som Energia està intentant produir més. Produir més és complicat, perquè el govern pot estar posant moltes traves. Llavors, les últimes coses que fa Som Energia, l'última idea que ha tingut, que de moment està funcionant, és el que es diu... Kilowatt, no sé què... Bueno, la idea... Vos diré més o menys la idea quina és. La idea és que tu, com a soci de Som Energia, pots ser també productor de la teua energia. Som Energia té projectes. Aquests projectes, evidentment, necessiten diners per tirar-los endavant. I el que diu és, mireu, per exemple, vaig a fer un projecte, ara tenien l'últim que van acabar de fer, va ser en Sevilla, una instal·lació fotovoltaica. Llavors, el que van dir és, ei, socis, voleu col·laborar en aquest projecte? És a dir, voleu aportar diners per fer aquest projecte que produirà energia? Llavors, tu, si vols produir, te diu, molt bé, però com que el que volen que sigui és que cadascú participes i no volen que siguin allò quatre persones amb molts diners els que porten aquell d'or, sinó que volen que sigui de cada un dels socis, el que te fan és te diuen, molt bé, tu podràs participar, com a molt, vale? L'import que pots aportar és el 75% de el que tu estàs facturant amb Som Energia. I si tu consumisses molt, evidentment podràs participar de més part d'aquest projecte. Si consumisses menys, doncs menys. I la idea quina és? La idea és que aquest 75% que tu aportes se te vagi descomptant de la teva factura. Val? Llavors, la idea és com si, per entendre'ns, és com si tu pagares de cop la teva factura elèctrica de diversos anys. Llavors, la idea és que això ho fan per a un període de 15 anys i a partir d'aquests 15 anys l'energia que tens d'aquella instal·lació fotovoltaica és gratis. Vale? I ja no se te factura la factura teva de la llum. Entonces, una vegada passada aquests 15 anys, llavors tu tens un descompte en la factura ja de per vida. I aquesta és la manera que aconsegueixen doncs, intentar fomentar que la gent s'impliqui també en el que seria la producció d'energia elèctrica. I bàsicament és això, si algú té alguna pregunta o altra, doncs us puc ajudar amb el que sigui. Perquè depèn molt també de l'estil de vida, no? Perquè hi ha moments que l'energia és més barata, diguéssim, però tu no estàs a casa i no pots servir. A mi em passa molt, jo treballo a casa amb ma mare, que tinc allà el despatx, no? I a 3 o 6 de la tarda ella sempre està per casa. I jo estic treballant amb l'ordenador, em salta allà un munt de vegades, perquè ella quan està a casa ho fica tota l'hora, però és que si no està a casa no pot ficar, no? No tenim per poder... Temporitzadors són molt econòmics, un temporitzador. No ho sé. Si fiques rentaplats, fica la rentadora i jo tinc l'ordenador. Val, a veure, jo te recomanaria que intentaràs... Bueno, pujar... No s'ha canviat de companyia, estic allí fotent-li... Pujar la potència seria l'últim que te recomanaria. El seu seria utilitzar temporitzadors. Perquè ta mare quan arriba pot posar la rentadora, però el temporitzador li dirà la rentadora quan se posarà en marxa. O sigui, en aquell moment, jo per exemple, moltes vegades ho faig a la nit, és a dir, poso les coses a la nit perquè tinc l'energia més barata, altres vegades al matí. El cotxe, quan el cotxe es posa a carregar, normalment som entre les 5 o les 4 de la nit fins les 9 del matí. Jo, evidentment, no vaig engegar a les 4 de la nit. Jo, quan arribo a casa, l'enxufo, li poso el temporitzador perquè a les 4 comença a consumir energia. Ah, però la rentadora, la secadora, si la fiques en aquella hora, els veïns, tu el te mata. Bueno, això ja són qüestions, això són qüestions que no te puc ajudar ja, si tens problemes amb els veïns. Suposo que és més cosa de costums, de... Sí, els hàbits és important, evidentment. Però que a vegades, per els horaris laborals, per el que sigui, no pots fer d'una altra manera que no quan estàs a casa.
bueno, tens com l'obligació de pujar el consum, no? Perquè el consum, perquè si no, no... està tot el dia a casa buit, realment faria falta. A veure, Som Energia, de fet, els que d'alguna manera poden trobar encara més beneficis en Som Energia, com que Som Energia el que fan la seva tarifa és reduir la part de potència contratada, aquesta és la que en un principi és més barata que la resta de companyies del mercat i puja, per compensar-ho, la part de consum elèctric, on realment han trobat que hi ha molt de client és les segones residències. Les segones residències són llocs en què has de pagar la llum sí o sí, però no tens consum. Per tant, la factura, bàsicament, el 90 o gairebé el 100% de la factura és la potència contratada. Per tant, si vas a Som Energia tindràs la factura més reduïda per ahí. Però és el que et puc dir, ahir intenten jugar, però a veure, aquest joc tampoc no és un joc que es pugui fer molta diferència, hi ha una diferència d'un 5% aproximadament, no és molta. Només pregunto, es pot baixar de 3,3 de potència, o sigui a 2, o és sí. Molt poca cosa? No, pots baixar, 3,3 pots baixar, sí. És que actualment ja pots baixar a 3 o a 2,8, és a dir, abans t'havies que baixar a 2,2, ara ja no, ara pots quedar-te pel mig, el que vulguis. Sí, a veure, depèn del que consumeixis. Ja, però amb 2,2, per exemple, una casa normal, aguantaria? I jo sé gent que viu amb 2,2, vale? I aquest... el 3,3 ja, més baix no. No, a veure... A veure, si tens aire condicionat, evidentment no pots. Amb aire condicionat no pots. Si tens aire condicionat a casa, has de pujar a 3 o 4 o més, perquè de les màquines d'aire condicionat han d'arrencar i consumeixen molt. La gent que està consumint amb 2,2 són gent que no tens forn elèctric, vale? No tens calentador d'aigua elèctric. Vale? Llavors, aquesta gent que estan en 2,2, què tenen? Nevera, rentadora, vale? I el que conec jo també té la planxa. Llavors, aquest té una planxa i la planxa també, la planxa no és poca broma, la planxa se'n va a 2. Vale? Llavors, si té la planxa i té la tele o alguna cosa o altra, li pot saltar. Però no li salte perquè ell ha descobert que perquè el comptador salte has de tindre passat-te del consum aquest durant més de 30 segons. I la planxa són 20 segons el que escalfa i després pare. Llavors, ja dic, hi ha molts friquis en aquest món, és a dir, hi ha gent que apura molt. I aquest apurat a l'extrem aquest de saber que pot arribar a consumir aquest una mica més. Sí, això és anar molt al límit, això és anar molt al límit. L'altra pregunta seria, dius que Som Energia, el preu no va per hores, que es marca per dia? Sí, com abans, la factura abans. Abans de que fos per hores, com anava la factura? Sí. La factura, clàssicament, típicament... La pagava una vegada al mes. Exacte. Exactament, pagaves una vegada al mes i el preu era el mateix dilluns, dimarts, dimecres, a les 8 del matí, a les 9 del vespre, però el mateix. A dia d'avui, Som Energia, quan compta el preu? Quan ho compta? Per setmanes, per mesos? Per no, per mesos, la factura és mensual. Mensual. La factura és mensual, sí. Però el preu, quan te'l posa? Quan ho compta? Ah, vale, cada 3 mesos... Ja, per això a totes les companyies, cada 3 mesos se revisen les tarifes, vale? I la tarifa pot pujar o baixar segons si el mercat ha pujat o baixat. Tinc una altra pregunta, perquè jo estic vivint de lloguer i el contracte el que me demana és que un cop deixi el pis torni a deixar contactar la companyia amb la que me l'han llogat. Sí. És tan difícil donar-se de baixa la Som Energia com a altres companyies? En Som Energia va molt ràpid, eh? Perquè entenc, jo què sé, si aguanto un any més, doncs passar-me a Som Energia i que pugui fer ràpid el tràmit de tornar a l'anterior per poder deixar el pit. Sí, a més, no te pregunten... No, de fet, jo les vegades que he canviat a Som Energia, primera, a Som Energia el primer que has de fer si vols passar a Som Energia és donar-te d'alta de soci. Donat-te d'alta de soci, això també ho vaig explicar, per ser soci Som Energia s'ha de fer un dipòsit de 100 euros. Aquest dipòsit de 100 euros és un dipòsit que tu poses per ser soci. El dia que tu vulguis deixar la companyia, deixar la cooperativa, se te tornen aquests 100 euros. ¿Vale? Un cop tens aquest número, després per posar un contracte Som Energia, te demanen unes quantes dades molt simples i després fas una foto de la factura de la companyia que tenies. Això ho envies per internet i ells te ho fan, el canvi. Jo típicament el canvi ha tardat o un mes o un mes i mig, no tarda un mes, en donar-te d'alta Som Energia. Si tarda més és perquè la companyia en la que estàs intenta retrasar el procés. Val? I Som Energia, si quan una vegada vols deixar de Som Energia, no tenen cap inconvenient. O sigui, no és un problema burocràtic. No saps si canvia perquè com que...
No, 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 no pateixis, no tens cap problema. Com van les coses i quan deixaràs el pis, no? Potser en 15 dies el deixo i he de tornar amb la companyia que el van llevar. Cap problema, cap problema. Bueno, sí, sí. Sí, gràcies. Us ha agradat? Molt bé. Gràcies a vosaltres. Ah, sí, bueno, és veritat. A l'estand de l'ANC teniu allà tríptics de Som Energia, per si algú vol agafar, per allí teniu la pàgina web i tal per donar-vos d'alta Som Energia, i també hi ha unes camisetes promocionals per allà. Gràcies. Gràcies.